La Feria d'Abril ja està en marxa. L'edició d'enguany ve marcada per la crisi, amb un descens del nombre de casetes i de les subvencions per part de l'administració pública. L'Ajuntament hi ha aportat un 10% menys en aquesta edició número 41. Això sí, el bon humor i les ganes de gresca hi seran presents, com cada any. La festa s'allargarà fins diumenge.